La Càtedra d'Innovació Social de la Universitat de Lleida pretén, com a missió, generar nou valor en l'acció social del territori a partir de la recerca i la formació, mitjançant el diàleg, la participació social, la reflexió, la transmissió de coneixements, amb espais creatius i aliances entre els diferents agents socials. La Càtedra d'Innovació Social com a visió estratègica vol ser un espai basat en l'anticipació i detecció de noves necessitats socials, capaç de promoure noves idees per facilitar solucions eficaces i sostenibles. Una plataforma d'intercanvi entre els agents implicats, apostant pel desenvolupament dels talents i les fortaleses que tenen les persones. Les principals funcions i objectius de la càtedra són generar valor, innovació, creativitat i referència en l'àmbit social, difondre i transmetre coneixements, impulsar recerques en l'àmbit i plantejar nous models d'intervenció, promocionar el diàleg social i la reflexió compartida en l'àmbit de l'acció social per tal de anticipar necessitats socials i abordar nous reptes de la societat actual. Sensibilitzar a les persones vers la rellevància de la innovació per la competitivitat i la qualitat de vida. Elaborar propostes de futur en l'àmbit del territori. Establir noves sinergies entre universitat, entitats, ajuntament i empreses.